Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, seguim a Lliure Directe, a este espai que dediquem a les entrevistes i a la vostra participació. I com cada dimecres, comencem amb l'espai de València Clara i Transparent, que presenten les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Així estem de nou i dir-vos que això és València Clara i Transparent, com dia Manolo, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i d'aquelles persones que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià d'ACICOM i tirant de veu, David Vidal, que està en l'edició posterior, i en l'estudi tenim a Manolo Tocha, al control. Manolo. Muy buenas. Bon dia. Bon dia. Enric Rey. Bon dia, Enric. Bon dia. A Juncal Concejo. Bon dia. Bon dia. I jo mateix, José Ignacio Pastor, aquí al peu del canó. Anem a llegir-vos el sumari que tenim avui. Quatre iniciatives. Estem apretats perquè la vida, la societat civil està viva. Avui l'autobús va ple, eh? Avui pareixem el camarote dels hermanos Mars, així, al començar. I a més, jo venia superestressat, ho sent molt, però és que a última hora tot. Bé, avui xerrem amb David Segarra, que ja el tenim així. David, bon dia. Hola, molt bon dia. David és director de cinema, és documentalista, i avui parlarem sobre Jon Mudéjar, però també d'altres qüestions, algun regalet que mos pensa fer. També tindrem entre nosaltres a Vicent Manel Barrachina, de l'àrea de cultura de Decidim, i que a més és, també porta un programa en Ràdio Clara, que després l'entrevistarem. Tenim també a Tito Alapont, cap de comunicació de la Federació d'Associacions de Veïns de València, i Toni Cassola, activista veïnal i membre d'Amics del Carme, entitat federada, que parlaran també d'una jornada sobre el turisme, com ens destrossa la ciutat. I finalment tindrem a Atelier, que és una ONG, que vindrà Alba Teresa Higuera, del col·lectiva de dones refugiades, exiliades i migrades. I res més, així estem en València Clara i Transparent. València Clara i Transparent. Vos recordem que teniu també un telèfon, el 601-27-44-74, obert a fer per Telegram, per WhatsApp, podeu fer preguntes, suggeriments, i podeu fer el seguiment també en el Facebook de Lliure Directe, que estem emitint en streaming, i també, per supost, que si mos esteu escoltant, a la 104.4 de la FM. Bé, pues comencem amb David. Gràcies, David, perquè la teua agenda és bestial. Ja fa temps que volíem entrevistar-te i crec que, malauradament, és un moment important. A banda de que parlarem de la Jon Mudéjar, pues, de les coses que tu portes fent sobre Gaza, sobre... En fi. David, per presentar-lo, és periodista i documentalista. Va ser dissenyador gràfic de moviments socials i marques com Partisano o grups com Obrim Pas. L'any 2000 va ser un dels impulsors del periòdic independent L'Avanç, i 6 anys després va partir a Venezuela, on va dirigir i produir una quarantena de reportatges i documentals i videoclips amb Guarataro Films i Causa. En 2010 va ser un dels tripulants de la Flotilla de la Llibertat, i sobre aquesta experiència va realitzar el documental Foc sobre el Màrmara. Va viure una dècada a Amèrica Latina, i on va dirigir reportatges per a les televisions públiques. I els seus últims treballs podem dir que centren la memòria, la cultura, la resistència al País Valencià. Savis de l'Horta, Renaixem, Per molt que bufe el vent, No s'apaguen les estrelles, i Jon Mudéjar, que avui anem a parlar d'ell. Bueno, eres jove i tens una estructura d'activisme bestial. Contamos, es comencem, si vols, per això de Jon Mudéjar, que bueno, pues ja l'heu presentat, però ara presenteu de nou, i el dia 23, que també era un motiu d'apretar l'agenda, perquè era interessant. Contamos, què és això de Jon Mudéjar? Sí, Jon Mudéjar és un documental que ens mostra, és un viatge a un dels majors tresors que la humanitat té i que es va produir en la nostra terra, que és l'art Mudéjar. L'art Mudéjar, si viatges pel món i vas als millors museus d'art del món i d'història del món, a tot el món, trobaràs sempre
al costat de les grans civilitzacions del món i de les grans cultures del món, sempre trobaràs els noms de València, Manises, Paterna, Alcora. Sempre, en tots els museus del món. I sempre estan representats pel mateix, per la ceràmica mudèjar. Què vol dir mudèjar? Mudèjar és un art, una cultura, una, quasi una nova civilització, però podríem dir que una nova estètica, una nova cultura, que va néixer a la nostra terra arran del xoc i de la fusió de la cultura catalano-aragonesa, que venia dels conqueridors cristians, i de la cultura àrab-andalusina, que estava ja així. D'este xoc entre aquestes dues cultures tan diferents que es va produir a la nostra terra, es van fusionar d'una manera violenta i conflictiva, però van produir el que està considerat pels historiadors de l'art com un dels cims de la cultura i de l'estètica i de l'art humà, de la humanitat. I això que està reconegut a tot el món, els valencians ho desconeixem. Els valencians ho desconeixem i, per tant, calia contar-lo perquè tenim un tresor meravellós i que, a més, ens ensenya moltíssimes coses de qui som, d'on venim i del que podem ser, també. Bueno, molt interessant, perquè l'estrena la vas fer en Manises, la música de la pel·li és un manisser, no? Correcte, de Efraín López. Molt bé, i bueno, heu codirigit la pel·lícula, també, el documental. Les imatges, jo no l'he pogut veure encara, però les imatges m'han dit que són una passada, són una preciositat d'alta qualitat que heu fet, no? Sí, lo bonic que estàvem parlant-lo abans en la companya periodista, lo bonic que té el documental és que és com una mena de periodisme a càmera lenta en el qual et permet pues, crear una banda sonora, crear una visió de profunditat, i això és el que tractem d'estar a l'altura del tema que tractem. Si estem tractant un tema que té una gran bellesa, que té una gran profunditat, que a més és el miracle que una cultura nascuda fa més de 800 anys, que encara està viva, perquè és que esta ceràmica començà a produir-se fa quasi 1000 anys, però encara està viva, no és una cultura morta, no estem parlant d'una cultura fòssil, no estem parlant de les piràmides, no estem parlant dels ibers o dels romans, estem parlant d'una cultura que ha continuat el seu fil conductor fins als nostres dies, i de fet un dels entrevistats, n'hi han entrevistats experts, historiadors de l'art, però un dels entrevistats és un ceramista de Manises, Arturo Mora, que està continuant una tècnica, el reflex metàl·lic, que és una tècnica que es produí en Màlaga, en Granada, en Múrcia, en València, en Manises, especialment se va agafar en Manises, va arrelar a Manises, i que s'ha mantingut durant 1000 anys. Això és una meravella, perquè a més aquesta tècnica, aquesta ceràmica no només ens connecta amb el passat i amb les nostres arrels, sinó que sobretot ens fa universals, perquè l'interessant no només és que junta la cultura catalano-aragonesa, àrab, andalusí, de l'Andalus i la fa valenciana, és que aquesta ceràmica ens connecta amb tot, ens connecta amb el judaïsme, amb el cristianisme, amb l'islam, amb Xina, amb Pèrsia, amb Europa, amb Àfrica, amb tota la Mediterrània, perquè tot això està connectat. La ceràmica venia des de Xina per la ruta de la seda. Els àrabs la van desenvolupar a través dels perses i va ser aquí en l'Àndalus i després en la Corona d'Aragó, en el Regne de València, on va esclatar. És a dir, quan tenim una escudella davant d'aixos reflexes i demés, podem pensar que bueno, des dels perses que mos ve, no? Dir que aquesta fusió de cultures com, i demés. I a més, el que dius també al principi, dir... Som molt descreguts i no coneixem i moltes vegades ignorants de lo que passa al nostre territori. Jo aprofito per recomanar, perquè va ser una descoberta de fa un any, del Museu de la Ceràmica que n'hi ha a Manises, que és una passada, que explica moltes d'aquestes coses, i jo no el coneixia, i de repente dius, ostres, perquè tenim una visió urbanita centralita de València que és molt interessant també, no? Sí, sí, de fet, moltes de les imatges estan gravades en el Museu de la Ceràmica de Manises, super recomanat, no només perquè t'ensenya la ceràmica, sinó perquè t'ensenya el context històric, t'ensenya qui som els valencians, d'on venim. Però destacar també que a València Ciutat està el Museu Nacional de Ceràmica, no és casualitat, és que som un dels centres mundials de la ceràmica. Fa 1000 anys ho érem, i avui en el segle XXI continuem sent-ho. És recomanat també visitar-ho, té tota una secció d'art mudèjar, d'art andalusí, en el qual podem admirar tots estos tresors. Jo crec que una reflexió important és que moltes vegades, no, com has dit, en aquest meninfotisme o en aquest desconeixement de qui som,
no se donem compte de tresors que estan vius. Per exemple, en el tema del llegat àrab, andalusí, dels valencians, la gent no sabem, jo mateix ho estic descobrint i intentant explicar en els documentals, que la zona de la península ibèrica, i per tant d'Europa, on el llegat àrab andalusí és més fort, és en el País Valencià. Això no és una opinió, això és ciència. Això és un fet. Pensem en Andalusia, lògicament, en la península ibèrica, concretament en Andalusia, perquè Andalusia té grans tresors arquitectònics. L'Alhambra, la mezquita de Còrdoba, però pensem fent una xicoteta reflexió. La mezquita de Còrdoba i l'Alhambra són edificis de fa més de mig mil·lenni, de fa molts segles. És a dir, són fòssils. Mentre que els valencians tenim l'Horta de València, que està viva, la ceràmica, que està viva, el palmerar, que està viu, la música valenciana, el cant de batre i tota la música valenciana, dolçaina, tabal, llaüt, guitarrot, d'origen àrab andalusí, que està viva. Tenim la gastronomia, que està viva, i tenim la toponímia. El 45,5% dels noms dels pobles valencians són d'origen àrab, o bereber, amasir, de l'època de l'Àndalus, 45,5. Després, una reflexió molt bonica per no sentir molt més, però és que vas escoltar una vegada, és que la terra no mentís. Si escoltem la terra ens explica qui som. Si llegim els nostres noms, si aprenem a llegir els nostres noms, veurem molt clarament qui som els valencians i les valencianes. 45% a l'Àndalus, 26% Roma i un 10-20% de la Corona d'Aragó. És a dir, aquestes són les grans arrels que tenim, que han passat per esta terra, per esta part de la península ibèrica i del Mediterrani occidental. I ho tenim ahí, hem d'aprendre, jo crec que el gran desafiament, la gran aventura, el gran viatge del segle XXI és un viatge a nosaltres mateixos, per aprendre a llegir qui som, a llegir la nostra terra. Albaes, el cant Albaes. Jo estic convençut que és... que mos ve d'allí, no? El Salvaje. Després també volia preguntar-te el verd o el blau, no? Perquè la ceràmica estem ahí en el dubte. El verd és musulmà, el blau és el blau, i l'altre també que volia preguntar-te és, has passat per Jèrica, has passat per Segol, bueno, però la Torre Mudéjar clàssica és la de Jèrica, no? És una de les imatges icòniques del documental, és la Torre Mudéjar de Jèrica, correcte. També vam gravar en el poble de Xelva, que ha destacat perquè ha protegit, a diferència de la majoria de pobles valencians, este poble sí que ha protegit el seu barri jueu, el seu barri cristià, el seu barri morisco, el seu barri àrab andalusí, i clar, és un tresor també viu. Vam estar també en el poble d'Anna, que ha reconstruït, no ha recuperat, sinó que ha reconstruït una antiga fortalesa almohade i ha fet una reconstrucció neo-andalusí. I respecte al tema de l'arquitectura, ara parlem dels colors, respecte a l'arquitectura, n'hi ha una cosa molt bonica, i és que en el segle XIX, a finals del XIX i a principis del XX, que té a veure la dissolució de la Inquisició, se va produir una explosió cultural a la península ibèrica i a la nostra terra també, en la qual els arquitectes per primera vegada en segles van poder investigar les arrels, perquè abans estaven prohibides per la Inquisició. I clar, va haver un esclat cultural en el qual les arrels grecollatines i les arrels àrabs, andalusís i jueves van tornar a poder investigar-se. Si fem una simple reflexió també sobre l'anomenat modernisme de Gaudí i de tots els altres arquitectes valencians i catalans i de tota la península, en realitat és un moviment neotradicionalista, perquè ells el que fan és enfrontar la modernitat, la industrialització, la globalització que comença en aquest moment, on hi ha una invasió cultural nord-europea, i el que fan és dir, bé, anem a enfrontar la modernitat, però des de les nostres arrels. I si veiem el Mercat de Colón, la Estació del Nord, bueno, tota l'obra de Gaudí està plena dels referents romànics, gòtics, andalusís, almohades, de totes les cultures que han passat per esta terra, i d'aquesta fusió és la que te fa ser únic i ser original davant d'un món que és uniforme, que es fa cada vegada més una monocultura, no? tot igual. Els colors, sí, els colors són també qüestions de les mescles químiques, no? Dels minerals i de les tècniques que s'utilitzaven,
Però sí, sí, estan molt lligats aquests dos colors a Paterna i a Manises, concretament. Cadascú es va especialitzant en unes tècniques i en uns colors. I el més bonic és que sí, són colors que ara ens identifiquen, des dels socarrats a les maniseres, els azulejos, que d'ahí ve el nom, no? Ens identifiquen amb la nostra terra, però el més bonic és que és, amb el passat, això era de la Corona d'Aragó, abans era de l'Andalús, abans era dels àrabs, abans era dels perses i abans era dels xinos, dels xinesos. És a dir, ens lliga i es connecta, i allò que tenim més arrelat de la nostra cultura resulta i que ens fa més únics, al mateix temps ens uneix amb la humanitat. Jo crec que és una paradoxa superbonica, no? Quan més identitat tenim, quan més únics som, més universals som. A mi sempre m'encanta xerrar amb tu, David, i a més transmets no només idees, coneixements, sinó passió, que és molt xulo. Seria molt interessant, perquè anem mal de temps, però dir, el dia 23 n'hi ha la possibilitat d'una presentació de la pel·lícula i a més sentir-te con calma i demés. On és això i com se fa? Sí, este dijous 23 de novembre a les 7 en... El Centre del Carme, el Centre de Cultura Contemporània del Carme, en entrada lliure, accés lliure. Tenim l'oportunitat de veure el documental en pantalla gran, gaudir d'ell i després poder dialogar i debatre sobre aquests temes. Molt bé. Bé, per acabar, havíem anunciat una sorpresa que em donaves. Com hem comentat en la biografia breu que hem tingut que resumir, vares estar en la flotilla, que va anar a Palestina, i vares fer un llibre, Viure, morir i néixer a Gaza, que a més ara mos vas a fer un regalet. Contamos. Sí, Viure, morir i néixer a Gaza, igual que Llumudellar, igual que Nos apaguen les estreles, és un viatge a allò que el periodisme habitualment deixa de banda, no? En el periodisme, malauradament, estem lligats a la immediatesa, a l'actualitat absoluta. I els silencis mediàtics, que per exemple, sí, com se treballa també. Estan els silencis, però n'hi ha per a mi algo inclús pitjor, i és que pots tractar un tema, per exemple, Gaza està aixint i Palestina està aixint tot el dia en la televisió, però només veiem una sola cosa, mort i destrucció. I qualsevol persona que ha anat a Gaza i a Palestina ha vist que n'hi ha molt més que mort i destrucció. El que n'hi ha és una de les societats més cultes, més educades, més arrelades i més precioses del món. És un tresor, igual que la cultura valenciana és un tresor, la societat palestina és un tresor, i això és el que el llibre Viure, morir i néixer a Gaza transmet. Està construït en tres nivells, té un gran reportatge fotogràfic, és un llibre fet al llarg d'un any, té un reportatge fotogràfic de més d'un centenar de fotografies fetes durant mesos i mesos a Gaza, a la franja de Gaza, i després la manera de narrar les històries que es van descobrint allí és a través de la crònica periodística, perquè a nivell narratiu és el més similar al documental, és un format que et permet, diguem-ne, l'emoció, el sentiment, la reflexió i les dades també, però també la humanitat. I això era l'objectiu del llibre, humanitzar... Ensenya-lo a la càmera. Sí, l'objectiu del llibre és humanitzar a la població palestina de la franja de Gaza, que... pues, igual que en tots els llocs del món, pues, igual que tenen patiment i destrucció, també n'hi ha vida... i n'hi ha cultura, i n'hi ha moltíssimes universitats, n'hi ha moltíssima cultura, n'hi ha moltíssims periodistes, els millors fotògrafs, alguns dels millors fotoperiodistes del món estan allí. No res, simplement este llibre, ara, este cap de setmana, després de ja d'anys del llibre difonent-se, este cap de setmana coincidint en tots els atacs que està patint Palestina i la franja de Gaza en especial, serà alliberat completament en format PDF, que la gent pot descarregar-lo, i pot adquirir-lo completament gratuït i fàcil. Serà a través de dos canals, que és un, la pàgina web de l'editorial Sembra Llibres, molt bé. És molt fàcil buscar Sembra Llibres, i dins d'ahí buscar el llibre Viure, morir, néixer a Gaza. Gran editorial valenciana. Sí, allà es podrà descarregar el PDF, i després a través d'un digital que es diu El Crític. Allí publica este cap de setmana també un text sobre el que està passant, sobre les meves reflexions sobre el que està passant a Gaza. Concretament, un tema que destaca és que han mort ja 49 periodistes, és el major atac a la premsa de la història humana que jo tinga coneixement, del segle XXI segur, 49 periodistes assassinats en un mes.
Doncs en el Crític també es podrà descargar i en la web de Sembra Llibres. Molt bé, pues moltes gràcies, David. Per fi, també nomena tu, perquè anàvem a posar una agenda, però demà hi ha una concentració de la Unió de Periodistes. On és? A quina hora? Sí, a les 10:30 la Unió de Periodistes, seguint el que estan fent les associacions i federacions de periodistes de tot el món, fa una concentració a les 10:30 enfront del Col·legi Major Rector Peset, on està la seu de la Unió de Periodistes, per protestar, per denunciar els assassinats, de els assassinats dels periodistes que s'estan produint en la Franja de Gaza. I jo diria que, per a fer una reflexió final, no només solidaritzar-nos o denunciar el mal i la destrucció i la injustícia, sinó també solidaritzar-nos amb els periodistes palestins que estan vius, no amb els morts, sinó amb els vius, com per exemple el periodista Wael Daoud, que van matar, l'exèrcit israelí va matar a la seva dona i els seus fills, i no va deixar ni un minut d'informar, continua informant, perquè estan patint un genocidi i no té temps ni per a tindre el dol. Ni per plorar la seva família, no? Jo crec que és fonamental també que com a periodistes i com a éssers humans se solidaritzem en el coratge, no?, i en la valentia d'aquests periodistes que estan arriscant la vida diàriament per informar-nos i per mostrar la realitat al món. Molt bé, gràcies, David. Moltíssimes gràcies. Gràcies, David, gràcies. Comencem amb l'agenda a SICOM. El 16... de novembre, de 5 a 8, tenim l'escola d'associacions de SICOM, el curs, el taller pràctic Kit Digital. Teniu el formulari d'inscripcions a la seva pàgina web associacions.org/app-asi. El dimecres 15 de novembre, a les 7 de la vesprà, al carrer Gregorio Gea, número 6, teniu instruccions per no tindre por si ve la pastora. Col·loqui amb Elena Solanas. El dijous, de 7 de novembre, a les 7, taula rodona sobre turisme i ciutat. Les viviendes turístiques arruïnen la ciutat. Per què i com ponerle remedio? Que ara mateix tindrem a Tito Pont i ja tindrem a dos convidats al programa que ens parlaran d'aquesta activitat. Dijous, 16 de novembre, a les 7 de l'Esprà, protegim la protesta, mesa dret a la protesta, en l'Sporting Club Russafa. El dijous també, de 16 a les 7 de la vesprada, projecció del documental Ocupació S.A. i després es comentarà en la taula rodona amb la intervenció de Mohamed El Mamoum al lloc de l'aula 2A1 de la Facultat de Ciències Socials. Divendres, 17 de novembre, a les 7 de la vesprà, presentació de Vida o Port, una crítica a l'ampliació del nord del Port de València, i amb Raquel Andrés, autora i periodista, i serà en Benimaclet, a la carrer Reverent Rafael Tramolleres 8. Fins així l'agenda SICOM i anem amb Tito a la Pont. Continuem, a pesar de tingut així un problema d'aigua. Bueno, Vicent Manel Barrachina, benvingut, Vicent. Molt bon dia, bon dia i bona hora, Josep, a la resta de la taula i, evidentment, a tota la gent guapa que ens escolta. Molt bé. Vicent Manel Barrachina ve de l'àrea de cultura del Decidim, però és un home polifacètic, és company de Ràdio Clara, porta també un programa, un debat de país per les vesprades dels divendres, i ve a parlar-nos de què és això del Decidim i quina és la propera activitat, una activitat molt interessant que se planteja per el proper dia 18. Sí, us conte. Sí, el programa d'este que fem el divendres d'un debat de país, ja portem 3 anys més o menys fent-los, de les 18 i de les 19 hores, aquí a Ràdio Clara, i el programa ve realitzat per la plataforma pel dret a decidir. Decidim, com solem anomenar-se, és una entitat transversal de la societat civil valenciana que des de la seva creació ja el 2013 ha treballat incansablement pels drets del poble valencià. Ho ha fet, ha estat al capdavant de la lluita contra l'espoli fiscal, l'alliberament de l'AP7 o recentment la campanya de reciprocitat ara, demanant la reciprocitat total dels mitjans de comunicació en la nostra llengua per tot arreu del nostre domini lingüístic, amb la col·laboració sempre de la plataforma per la llengua. Bé, si us ve de gust conèixer un poquet més de CIM, podeu visitar el nostre web,
https://peldritadecidir.com. Dret a decidir pel dret. Pel dret a decidir. Com, ja sabeu, sense espais. I molt bé, molt bé. Molt bé. Bé, doncs, per a decidir, la formació és força important, per la qual cosa estem fent unes jornades obertes de formació. Molt bé. El mes passat, farem la primera jornada, tractarem el tema de les plataformes i organitzacions en coincidència, sempre en consciència de país. Ara farem la segona, que és el cas que ens ocupa, on tractarem el tema de l'educació actual i el futur del sistema del País Valencià. Plantegeu una jornada sobre l'educació i el sistema, però a més en un ampli ventall de mirades, de professionals, de persones expertes. Conta-mos això. Sí, sí, em molestaré en fer-vos una petita foto de cada un dels personatges. Bé, el que vos dia, també tenim programada ja una tercera jornada, que encara que no té una data concreta, tractarà de la immigració i immigració, junt a la xenofòbia, sempre, evidentment, en clau de país, clar. Bé, esta jornada que estem parlant la farem al local que té la Intersindical Valenciana, en Joan de Mena 18, aquí a València, el proper dissabte, dia 18 de novembre, entre les 10 i les 14 hores. A veure, que parles molt ràpid i no sé si el que ens estan seguint estan... Sols m'has donat 10 minuts i tinc... Ja, no, però dir-ho, Joan de Mena, perquè Joan de Mena és el dissabte, dia 18, aquí no, entre què horari? Sí, de les 10 a les 14 hores, hem de ser puntuals perquè ens condisca. Molt bé, és dens el programa. Bé, la jornada tindrà un format de dues taules rodones, amb un petit descans al mig, per allò del cafetó i la Concòrdia, on s'abordaran les principals problemàtiques i seguirà una posada en comú de les alternatives més escaients. Bé, els ponents, que tu em preguntaves, que tractaran aquest tema, que torno a dir, és l'educació actual i el futur del sistema al País Valencià, seran a càrrec de persones, insistisc, de reconegut prestigi al món educatiu social. Persones com ara Jaume Martínez Bonafé, doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació i professor titular del Departament de Didàctica i Organització Escolar de la Universitat de València. És a més fundador i destacat militant dels moviments de renovació pedagògica. Ens parlarà de la ciutat, ha de tenir també un projecte educatiu. Després tindrem el Raúl Abeledo Sánchez. Ell és doctor en Econòmiques, director acadèmic de l'Observatori Cultural de la Universitat de València. Investiga les relacions entre la cultura i sostenibilitat i desenvolupament amb el propòsit de fomentar la creació i gestió cultural des d'una perspectiva crítica, col·lectiva i oberta, i tractarà el tema de gestió de recursos i hisenda pròpia. Després tenim també a Encarna Canet Benavent, que és professora contractada, doctora pel Departament de Treball Social i Serveis Socials de la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València, i també és investigadora de l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local i del Grup d'Estudis Socials, Investigació i Intervenció, a més d'experta en igualtat i violència de gènere. Portarà el tema de present i futur de la coeducació. La següent persona és Mercè Malonda. Ella és mestra d'infantil i ja jubilada. És preparadora d'oposicions i investigadora en educació infantil, cofundadora del blog Dream Your Future Tot, i porta més de 30 anys treballant per la millora de l'escola pública. Ella ens parlarà d'una mirada a l'educació infantil. El següent personatge és Alfons Martínez Escandell, professor associat del Departament de Didàctica de la Llengua de la Facultat de Magisteri, Universitat de València, màster en didàctica i més de 20 anys d'experiència en la docència de la llengua. El seu tema, el plurilingüisme. També tindrem el Ramon Cardona Pla, que és polític i mestre valencià. Ell fou diputat a les Corts Valencianes entre el 1999 i el 2007 per Castelló. Llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació i com a especialitat la psicologia. Ha desenvolupat la seva feina com a mestre d'educació primària, psicòleg, logopeda, mestre i director del Centre Educatiu d'Educació Especial. El seu serà
orientació educativa i centres específics. Perdó. El següent, Francisco Javier Mondejar Alarcón, orientador educatiu en Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana, membre de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica del País Valencià, membre de la MRP, de Castelló, dins del grup Tramuntana. Tinc que pegar un trago d'aigua, ho sent. No, mentre jo el que te comento, perquè estàs fent l'aixina de tot i... vale, la gent, com pot consultar en la web que has comentat? Està el programa sencer? Se té que inscriure per a assistir? No porta les xarxes, sí, lo d'inscriure te passa al final, no és imprescindible, però sí convenient. Bueno, per saber un poc com va la marxa, no? I tots són ponències o hi ha pràctica o com són les jornades? El que volem fer, ja crec que ho he explicat abans, reexplique millor perquè segur que no ho heu entès, és que d'aquestes persones, la meitat d'elles faran una primera taula fent cadascú una exposició més o menys del que creu que hauria de ser el seu tema. El públic entrarà allà a discutir el que es vulgui, farem aquest petit descans que he dit abans, després farem la segona taula, es repetirà el cicle, o sigui, cada un dels ponents expressarà el que considera que hauria de ser el seu punt on ell és especialista, i el públic tornarà a opinar i en fi, fer una... no sé, una taula oberta, digueu-li com us donen la gana. I ja se'ns fa l'hora ordinària i, pues mira, cadascú que considere. Bé, estàvem parlant de, crec recordar, del company Ramon Cardona i Pla. El seu tema és orientació educativa a centres específics. Tenim després el Francisco Javier Mondejar Alarcón. Ell és orientador educatiu en Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana, membre de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica del País Valencià. Ja he parlat d'ell? Ah, doncs entonces que m'he saltat la lectura. Doncs el que faltava era parlar del seu... Sé que hi ha pendent un tema. Però bé, que el Francisco Javier, el tema que porta ell, farà la reflexió de... Hi ha manca de suport al nou govern... Tenim a Èlida Puig Cebolla, funcionària de carrera, educadora d'educació especial, integrant del grup gestor de la plataforma d'educadors d'educació especial i infantil de la Comunitat Valenciana, a més de pertanyer a altres col·lectius socials. Ella ens parlarà del personal de suport educatiu. També tenim el Josep Picó Madramany. Madramany, té un bon nom fotut. L'amic Josep, sí. Va ficar difícil. És un estudiant, porta i xavessant, estudia Història de l'Art a la Universitat de València, és membre del sindicat BEA, del Bloc d'Estudiants Agermanats, un sindicat d'estudiants de la Universitat de València. És membre de la Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de l'Alcúdia, i per compromís per l'Alcúdia i militant d'aquest partit. Després tenim a Carmen Molina Llorca, que de 2000 a 2006 fou presidenta de la FAMPA València. I vicepresidenta de ASICOM. Sí, és el punt següent que tenia per explicar-vos. Bé, ella fou fundadora en 2001 de la Confederació Gonzalo Naya, junt a les federacions de Castelló Penya Golosa i d'Alacant de Ribalor. És presidenta també, o fou presidenta del 2001 al 2005, període en el que també forma part del Consell Escolar Valencià, de la Mesa de Pares de l'Executiva de la SEAPA, com a representant autonòmica. Participa activament en l'Escola Valenciana. Presidís l'associació Hipàtia, creant simpatia per la ciència i la cultura, i com tu bé has dit, vicepresidenta de... D'on tu eres president? Jo d'honor. L'Associació Ciutadana i de Comunicació. Ella tractarà el tema, com no, evolució d'associacions de mares i pares. Tenim també el company i amic Joan Ramon Ferrandis, ell roda prou per esta casa. És secretari general de la CGT de País Valencià i Múrcia, president de la Fundació Ferrari Guàrdia de València. És ferroviari i professió, va abraçar
la seva manera de definir l'afiliar-se. Va abraçar a la CGT en 1990, on ha desenvolupat diferents càrrecs orgànics en territoris com Castella i Lleó, Euskadi, Catalunya i el País Valencià. Ens explicarà el paper dels sindicats. Ja el tenim a tots, perquè hem d'acabar. És l'últim dia, ja no fas més llarg. Posada per a tantos, no? Ja veus, perquè ho parlava ràpid, ja ho comprens. Però Francesc jo crec que el més important és lo de dir que el dretadecidir.com és el lloc on està tota la informació, no? Dic, estarà ahí tot. És que no sóc conscient de que estigui, perquè no porta xarxes. Val, si no ho he vist, no t'ho puc dir que sí. Val. I és l'últim, eh? I és l'últim. Francesc Cerdà Dimas, professor de secundària, representant de la Intersindical Valenciana i delegat de la Junta de Personal Docent, que parlarà dels òrgans de participació. Bé, us recordo que, com ja hem dit diverses vegades, que la jornada la farem al local de Intersindical Valenciana, el proper dissabte dia 18 de les 10 a les 14. Us convidem a acudir i si ho feu, que ben segur que no sempre ne direu. Per assistir a la jornada, com tu apuntaves abans, que és oberta i va dirigida a persones interessades en el món de l'educació, és convenient fer una confirmació prèvia enviant un correu a decidimformació@gmail.com. Decidimformació sense punt ni res, enmig, decidimformació@gmail.com. Val. I ha acabat. Molt bé, ja. molt bé. Ja. Estàvem apabullats del currículum. L'he recortat molt. Són personatges de veritat. Retallat. Són gent ben bona. Sí. Molt bé. Ara, encantada de saludar-nos. Pues, ja, moltes gràcies. Si no tinc una pregunta per a mi, abandone. Que siga tot un èxit la jornada. Segur. Envieu-nos la crònica o les conclusions que feu, perquè sembla molt interessant l'amenaça que n'hi ha en aquest moment del sistema educatiu i aquest canvi de govern evidentment no serà per a bo per al món de l'educació i especialment l'escola, el que és el sistema públic, no? I renovador i valencià. Molt bé, moltes gràcies. No res, encantat. Gràcies. Vinga, molt bé. Salut. València clara i transparent. València clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. Continuem amb l'agenda. El divendres 17 de novembre a les 7 de la vesprada per la Pau a Palestina al Centre de Cultura Contemporània, octubre, carrer Sant Ferran 12 de València. També el dia 17 a les 7 de la vesprada, Mesa de Apoyo a Defensa de los Derechos Humanos de las Mujeres y la Paz en Colombia, en el acto Hay Futuro si Hay Verdad, Mujeres, Memoria y Paz, Colombia y España. El lloc, Col·legi Major, rector Peset. Dissabte 18 de novembre, a les 18 hores, la 20 escola, nit de l'Escola Valenciana, a la qual es lliurarà el Premi Josep Vicent García a la trajectòria individual, el Premi a l'ús social del valencià i el Guardó Extraordinari. Lloc, Centre de Cultura El Teular, a la plaça del Teular de Cocentaina. Seguim el dissabte també, 18 de novembre, de 10 a 2, jornada Canvi de Govern, l'educació actual i el futur del sistema al País Valencià, que ens han explicat detalladament fa un moment. I dissabte també, 18 de novembre, a les 9 i mitja del matí, tercera jornada de neteja del tram del riu Túria. Una activitat organitzada per Ecologistes en Acció, i el lloc de concentració serà la parada del metro La Presa. Dissabte també, 18 de novembre, a les 6 de la vesprada, concentració per un tren públic, social i sostenible que vertebre el territori i refreda el planeta. Lloc, l'estació del nord de València. Dissabte, 18, a les 18 hores. I reprenem el xerrem. Bé, tenim ara un canvi i demaneu disculpes perquè, clar, hem estat en una qüestió complexa d'agenda. Tenim així a Tito Alapont. Hola, Tito. Hola, què tal? I a Toni Cassola. Hola, bon dia. Tito Alapont és cap de comunicació de la Federació d'Associacions de Veïns de València i Toni Cassola és un activista veïnal conegut per molta gent, membre d'Amics del Carmen, que és una entitat federada a la Federació de València. Avui, bueno,
ha vingut alguna vegada tant la Federació de Veïns com l'Associació Amics del Carmen, però avui vos unís una qüestió que heu preparat una gran jornada, que també està molt empentat per la gent de Saïdia, sobre la situació dels apartaments turístics. Esto que ens diuen que se guanya tanta pasta, que a més el govern ara ha llevat ja la possibilitat del govern valencià de la tassa turística inclús, etc. Conteu-nos per què heu plantejat això, perquè clar, estem vivint una pressió en molts barris que està afectant a l'economia, a la vida i demés. Pues contamos, Tito. Bueno, pues precisamente en el ámbito de la Federación Vecinal, que aglutinamos a tantas asociaciones vecinales de todos los barrios de Valencia, hemos detectado ya desde hace un tiempo como una cuestión importante y que hay que abordar, que es la problemática de los apartamentos turísticos. Pero bueno, esto viene sobre una problemática generalizada en dos cuestiones que para la Federación y para las asociaciones son fundamentales, que es el problema de la vivienda y la situación derivada del ocio y turismo, que precisamente son dos cuestiones que en este momento en el que nos encontramos, junto a una tercera parte que es el tema de la participación, son las cuestiones que hemos planteado en el contexto en el que estamos de un nuevo gobierno municipal, para plantear, para interlocutar desde el movimiento vecinal con este nuevo gobierno municipal a través de unas mesas de diálogo que se han planteado desde la Federación, para poder plantear soluciones y ver qué posibilidades y qué desarrollo, qué avances se pueden dar desde el ayuntamiento, y bueno, en caso de que esto no sea así, pues también conocer por qué no es así y demás, y tener ese diálogo. Entonces, en ese marco en el que estamos, desde hace ya un tiempo se viene dando un debate muy intenso sobre estas tres cuestiones entre los y las activistas del movimiento vecinal en Valencia. La parte de apartamentos turísticos se ha detectado claramente como una cuestión que está afectando a toda la ciudad. Se viene haciendo un debate muy intenso, se está planteando toda la situación que hay y propuestas y soluciones para llevar a cabo, y precisamente lo que vamos a hacer mañana en un acto público es abrir ese debate a todos los movimientos sociales, a todo el movimiento ciudadano, a todo el activismo vecinal, a toda la sociedad de la ciudad, para seguir avanzando en ello. Toni, ¿qué pasa, Fechiré? Porque tú también eres un observador activo de lo que es Ciutat Vella, por ejemplo, y cómo está afectando. Vosotros pensemos que en estos momentos estén viviendo una ampolla inmobiliaria, ¿no? Ni a, pero una banda, una fuga enorme de lo que es el alquiler residencial cap a l'alquiler turístic. Per altra banda, també estem veient que n'hi ha finques senceres que de sobte canvien d'ús i se tira a tots els inquilinos que n'hi ha en aquest edifici. També estem comprovant ara que molts baixos s'estan fent obres, moltes vegades sense projecte urbanístic, sense projecte d'obra, i s'estan construint per aixinar-hi com infravivendes, no? En estos baixos. I tot això en la total indiferència municipal. S'estan trobant que se fan declaracions de cara a la galeria, no? De que això n'hi ha que posar el remei, que n'hi ha que parlar els veïns, però sembla que no troben el moment de sentar-se en el veïnat a parlar d'este tema. Nosaltres hem creat unes comissions de treball i hem estat analitzant la situació de la vivenda i hem comprovat que l'ús indegut dels apartaments residencials com en ús turístic és el que està a la base d'esta, és l'accelerador, per així dir, d'esta ampolla immobiliària, no? I creguem que cal posar-li remei, i que cal posar-li remei urgentment. No pot ser que ara la gent jove, per a viure en la ciutat, no, té que fugir a la perifèria, als pobles de l'entorn. Els estudiants, que n'hi ha moltíssims en la ciutat, estan pagant ja per damunt de 400 i 450 euros per habitació, i moltes vegades en condicions molt més precàries. Per habitació. Per habitació. I en condicions molt més precàries
que abans, no? Perquè ara el temps d'alquiler s'ha curtat. Ara te l'alquiler en octubre i pràcticament al fin de juny ja t'estan despatxant, perquè a l'estiu fan ús turístic d'eixa vivenda. Això està passant. Clar. Comença a veure el que nosaltres entenem que és una emergència habitacional. I per què penseu? Perquè jo crec que ja fa més de 3 anys varen fer un estudi, que a més se va presentar a les naves, con la gent de Basurama i de més, escrapejant a les plataformes, Idealista, B&B, etc. Apareixien un mogolló d'apartaments il·legals, de turistes, anunciats, i l'administració diu que no sap on estan. Com que no sap on estan? Si això està escrit. Si estem parlant de milers d'apartaments, que a més l'efecte sobre la vida econòmica, social, perquè els barris també, clar, el que estan són els paquistanis, els xàrter, etc. Però el comerç tradicional desapareix, gent de pas, no? Clar que saben on estan aquests apartaments. I per què no s'ha donat? Perquè sols quan hi ha una denúncia és quan actua la policia. No se sap ben bé quants apartaments n'hi ha. No? Si un visita la pàgina web de Visit València, ahí apareixen 7.000. Si un va a la pàgina web d'Airbnb, només en Airbnb n'hi ha més de 8.000 apartaments. L'últim estudi que va fer l'Ajuntament del 2021, ahí apareixen 9.500. Nosaltres estem convençuts que avui per avui estem per damunt de 12.000 apartaments en la ciutat. D'estos, llicència de funcionament, apenes n'hi ha uns 300, 400 apartaments que la tenen. O sigui, és a dir, que l'oferta majoritària d'allotjament per als turistes en la ciutat està en la il·legalitat, està en submergida, és economia per a Xina dir submergida, i està desestabilitzant el mercat. És per això que nosaltres pensem que és urgent actuar, i és per això que muntem aquestes taules redondes, perquè volem traslladar la preocupació que vosaltres estem veient que existís sobre el tema a la ciutadania. N'hi ha que fer alguna cosa, no podem quedar-nos de braços creuats, no? Què proposem? Pues mira, per una banda, que les comunitats de propietaris sàpien que si ho aproven per 3/5, ells ja poden limitar l'activitat dels apartaments turístics en aquest edifici. O sigui, els veïns poden protegir-se d'este tsunami que assola la ciutat. Per una banda això. I per altra banda, l'Ajuntament, el que li estem demanant ja és un pla de xoc d'inspecció, perquè no tenen l'agència, però és que a més no podran tindre-la mai, perquè el Pla General d'Ordenació Urbana diu que l'activitat turística només se pot desenvolupar als baixos i als primers. I molts d'ells són àtics, són entre plantes, que mai tindran una llicència. Doncs convé que l'Ajuntament ja posi remei i apliqui un procediment d'inspecció que siga veritablement eficaç. Perquè el que fan ara és una espècie de simulació, no? Fan una advertència, escolta, mira, que és que t'anem a denunciar i li claven una multa de 600 euros, una multa que, a més, queda amortitzada en el mes següent. Con lo cual, a molts empresaris d'estos li ve bé pagar aquesta espècie d'impost revolucionari, per així a dir. No paga una tassa, però paga... Paga una multa i continua funcionant. Tito, ¿qué vols afegir tú, coses, de respecte bueno, a això? Bueno, yo creo que Toni lo ha explicado muy bien. Se está dando una situación en la que todo se está dejando que ocurra dentro de la ilegalidad, también con las consecuencias que tiene en la transformación de nuestros barrios. Hablabas antes del tema del comercio de proximidad, ¿no? Pero también en la forma de vivir, ¿no?, de cotidiano en los barrios. Una cuestión que planteamos es también que dentro de que se pueda regular esta situación, también haya un equilibrio dentro de las distintas zonas y barrios, ¿no? Que claro que se puede cuantificar cuántas viviendas de uso turístico hay en cada zona, y se puede pues también llegar a una situación de sentido común, de lógica, normalizarlo, ¿no? De momento lo que hay es una, bueno, pues una selva, vamos, una locura auténtica, ¿no? Y lo que está ocurriendo en la práctica es que no hay un control, una inspección, más allá de lo que se estaba comentando ahora, que una multa eventual no va a impedir que eso siga avanzando así, de esta manera tan descontrolada.
vosaltres volem revertir la situació. Nosaltres pensem que només en què 2.000 apartaments turístics il·legals passaren, tornaren a l'alquiler residencial, hauríem duplicat l'oferta actual d'arrendament. O sigui, en aquests moments, si mireu la idealista, no n'hi ha més enllà de 2.000 apartaments en oferta. I molts d'ells no són en realitat residencials, són arrendaments de curta estància o de mitja estància. Són gent que ve a estudiar, que ve de l'estranger, 3 mesos, 6 mesos, i veus que l'alquiler és 2.000, 2.500 euros. Qui pot fer, for front, qui pot for, fer front a aquest preu? Òbviament, nosaltres, els residents, no arribem. I no és just. No és just que una vivenda que deu complir una funció social se dedique a un ús industrial. No pegues, no pegues, que se'n són. Tinga un ús turístic. O sigui, això no és legal i, a més, no és just. I n'hi ha que posar remei. Bé, és un tema constitucional, el dret a l'habitatge i, a més, l'obligació dels poders o de les administracions públiques per a actuar, per a garantir aquest dret i fer que aquesta qüestió de que el mercat no el regula, inclús teòricament el mercat té unes normes que estan votant-se-lo, que és molt important el que digueu i, a més, molt interessant el que digueu de treballar en les taules de diàleg i també en la possibilitat de que tota la societat, des dels distints components, participe, perquè inclús... Què diuen les immobiliàries? Perquè les immobiliàries... també jo he sentit algunes coses que diuen, és que no tenim pisos per a oferir, perquè, clar, això és el negoci que han muntat alguns. És que n'hi ha empreses que se dediquen a gestionar els apartaments turístics. O sigui, no és tan sols que n'hi ha grans tenedors, que els n'hi ha, no?, que se dediquen a aquesta activitat. Val. Però és que també molts particulars, l'avarícia... Diuen, bueno, si en un alquiler que el puc posar a 650 euros o el puc posar a tindre uns ingressos de 2.500, 3.000 euros al mes. Clar, no n'hi ha color. O sea, si no ho fa, ell mateix se considera idiota. A part dels preus que estan, bueno, estan desbaratant-se, també pot influir en el que és el clàssic veïnat, no? Perquè arribarà un moment que el barri... el veïnat ja no serà el que era, no? També s'està transformant, això. Ja n'hi ha més apartaments turístics que residents. O sigui, se'ls han menjat. N'hi ha més del 50%. En el Carme, ja hi ha pràcticament també a un apartament turístic per cada dos veïns. Això està passant. Ja dic, i l'Ajuntament té la responsabilitat de governar aquest problema. Per què? Perquè és competència municipal. El marc normatiu està, tenim la llei de turisme i tenim un règim sancionador. Tenim el Pla General d'Ordenació Urbana i inclús tenim el Pla Especial de Protecció del Cabanyal o el Pla Especial de Protecció de Ciutat Vella, que ja posa límits. No, això n'hi ha que fer-ho complir. Clar. I no n'hi ha una tasca d'inspecció. Si heu plantejat mesures de tipus judicial o de tipus, per exemple, síndic de greuges, perquè, clar, ahí n'hi ha una deixació de funcions, d'unes obligacions que té l'administració. Diguem que estem en la fase de tirar ponts en el nou ajuntament. Molt bé. Acabem d'arribar, ja hem deixat els 100 dies de rigor per a que aterren, ja han aterrat, val. Ja. Estem a polla de 6 mesos. I ja estem trucant a la porta de l'Ajuntament d'Escolteu. Senteu-se, la Maria José Català va dir que estava encantada la proposta que li va fer la Maria José Roseta. D'acord, doncs posem-nos ja a treballar, perquè el tema és urgent. Sí, sí, a més, i unes mesures concretes, un pla de mesures, perquè tot no se pot fer en un dia, però dir, bueno, què anem a fer per a intentar reconduir esta situació complicada, no? Però que tinga, con data... acció i avaluació, no?, de rendició de comptes. Revertir la situació. Vosaltres aspirem a revertir la situació d'aquest creixement imparable d'oferta d'allotjament. El que siga residencial ha de tornar al món de lo residencial. Això no se pot donar per bo. I no pot ser que ciutats com Nova York, Amsterdam, tots estan fent alguna cosa i aquí només que parlem cara a la galeria. Sí, però sí. De forma ninguna. Moltes declaracions, però això. Va comentar eso precisamente, que justamente en Valencia lo que hemos visto es que es una ciudad turística, bueno, recibe mucho turismo, pero otras grandes ciudades de todo el mundo
nombraba ahora a Tony Nueva York, pero es que creo que fue hace dos o tres meses apareció la noticia, que, y no estamos hablando de un país que se caracterice por regular mucho el mercado, que limitaba la cuestión de los apartamentos turísticos, que con una normativa que hablaba de que quien ofrezca un apartamento turístico es porque vive en ese apartamento turístico, se limitaba el número de personas. Bueno, ya se están haciendo muchas cosas en muchas grandes ciudades en este sentido, y en Valencia tenemos esta situación, ¿no? Entonces es el momento, ya hace tiempo, ¿no? Pero ahora tenemos que trabajar esto y hacérselo ver al ayuntamiento, que esto no puede continuar así y que hay que proponer soluciones, claro. Sí, a més, tot el món el que diu, inclús lo de Nova York ha sigut polèmic, perquè clar, però són mesures dràstiques a una situació que s'havia desmadrat, que això va en contra també de la riquea de la ciutat, és dir, que al final hi ha que prendre mesures que, perquè clar, s'ha passat tant que, i és important dir, bueno, no sé si estem a temps, perquè la veritat és que ja portem massa temps a Xina, i el creixement és bestial, vull dir que la transformació de la ciutat és... Bueno, pues repetimos al que estigui escoltant para que acudisca a la xorna. Vinga, quan, com i on? Bueno, pues el acto lo vamos a hacer además en uno de los barrios de Valencia que está sufriendo esto. Cuando hablábamos hace... Que per ser la associació, jo no coneixia la Protectora, és una associació que fa molts anys... No, la Protectora és el lugar que nos han cedido y que ha gestionado la asociación vecinal, que es la de San Antoni Saí Día, que es una asociación de reciente creación, mola que surgió por el tema de las naves de la calle Guadla y demás, que además tenía que ver con esta situación, porque se hablaba ahí de un macro hotel y demás. Ahí denota pues que esta situación se ha extendido más allá de los barrios de la zona de la playa, de los barrios históricos del centro, y que está llegando pues a los barrios cada vez más hacia afuera, ¿no? Al final llegando a todos los barrios. Entonces también junto a los compañeros y compañeras de la asociación de San Antonio Saí Día hemos decidido hacer este acto que vamos a hacer mañana, este debate allí en la Protectora, que es en la calle Massimiliano Tous número 6. Empezaremos a las 7 de la tarde, presentará el acto la presidenta de la Federación, María José Broseta, y tendremos al profesor Andreu Bois, que tratará o establecerá ahí, nos hablará del marco normativo en la cuestión de apartamentos turísticos, y tendremos a Jorge Gil y Luis Alventosa, que es el arquitecto y el abogado, compañeros de la Federación Vecinal, y que hablarán del impacto de la actividad turística en la vivienda, y Toni Cassola planteará las propuestas que desde la Federación se han venido trabajando en estos debates y comisiones de trabajo que hablábamos antes. Esto justo previo también abrir el debate con todo el público asistente para enriquecerlo y completarlo. Pues moltes gràcies. Com a veí, quina força té el veí per a que això no seguisca al davant? Home, això és el que estem fent ara, necessitem predicar, no? Predicar per crear una certa massa crítica de preocupació entorn al problema de la vivenda a la ciutat. Anem a parlar de barri de turisme, però en realitat anem a parlar de vivenda. Hi ha una emergència habitacional en la ciutat i un dels factors és l'apartament turístic. I el que volem és, per una banda, crear consciència, animar a que no només en Saí Día, sinó que en altres punts de la ciutat puguem organitzar debats com este, i, per una banda, impulsar aquests residents en la seva comunitat pues aproven normes limitant aquesta activitat, però sobretot que estiguin en una actitud de seguiment del problema, perquè no anem a parar. El pas següent és seguir insistint en trucar a l'Ajuntament i que se senten a parlar d'això, però no se senten a parlar a escoltar-nos i punt, no, volem parlar en el regidor d'urbanisme, en el regidor de turisme, en el regidor d'activitats, sentar-nos, un tema global, i fer un pla. Tenim que acabar perquè tenim encara una entrevista i anem avui fatal de temps.
moltíssimes gràcies per vindre, per estar lluitant i defensant l'interès general, i bueno, pues difondrem per totes les vies aquesta qüestió, i també ens interessa molt el resultat de les conclusions que feu. En la línia de lo que preguntava el company Enric també, és a dir, Luis Alventós és l'advocat, i per tant seria molt interessant una espècie de manual o què pot fer un veí de a peu en la seua, o sea, què normes se poden posar en la comunitat, com se pot denunciar l'incompliment, etc. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. València clara i transparent. Continuem amb l'agenda SICOM el diumenge de 9 de novembre a les 11 hores, gran mobilització estatal, bicifestació al temple El Parc Ribalta, i a les 12:30 concentració vermut a la plaça Major. Estem parlant de Castelló, per suposat. El dimarts, dia 21 de novembre, a les 19 hores, cicle de lectures dramàtiques impartit per Fran Faura i Maria Mirant Giner en la llibreria Ramon Llull. El dimarts 21 també, a la 1:30, homenatge al professor Ernest Lluch, a la Facultat d'Economia, carrer Ernest Lluch, campus de Tarongers. I el dia 21, així com, celebra una nova jornada audiovisual sobre videojocs i noves tecnologies. Dimarts, dia 21, i teniu a la pàgina a les 6 de la vesprà, i teniu a la pàgina sicom.org el formulari per inscriure-vos i tindre informació. El dimecres 22 de novembre a les 6, una taula rodona amb motiu dels 40 anys de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, a la sala Muralla del Col·legi Major Rector Peset. I també teniu, finalment, per al dia 22 de novembre, així com organitza una jornada audiovisual Com s'informa la joventut, jornada sobre nous perfils comunicatius, xarxes socials i fake news, i en un ampli espectre de professionals i també de joves que ens ensenyaran què fan. Joan Piqueres, Joan Asens i Pastor, Àngels Cuenca, Anna Berche, Manolo Rodríguez, Carlos Manzana, i per altra banda la gent d'Aitor Muñoz, que coordinador Poblet Info, mos ensenyarà també algunes dels divulgadors que n'hi ha de gent jove en xarxes socials i funcionant. I finalment, tots els divendres fins a l'1 de desembre a les 17 hores, curs de formació per a voluntariat, el paper de les organitzacions socials en favor dels drets de les persones migrades. La seu de València acull l'Avinguda Constitució 254. Fins així, l'agenda. Bueno, reprenem així el xerrem, avui mos estem anant de temps, tots són temes superinteressants, i dir-vos que ara tenim entre nosaltres, ve en representació d'Atelier, Atelier és una ONG, tenim a Alba Teresa. Hola, bon dia. Bon dia per a ti i tota la gent que nos escucha. Muy bien. Vos presentem, per una banda, dir-vos que Atelier és una ONG ciutadana, amb seu en València, dedicada a la cooperació internacional del desenvolupament, així com a l'educació per a la transformació social. I se centra especialment en la igualtat, el compliment dels drets humans de les dones, el desenvolupament sostenible i el respecte del medi ambient, la participació política de les dones i el seu paper com a constructores de pau. Aposta també per la solidaritat internacional i és una plataforma que ha treballat molt en Colòmbia. Podeu consultar més informació a la pàgina web d'Atelier, ONG de Atelier, tot junt, ongdatelier.org, o en el seu compte de Twitter, atelierongd. També en la pàgina web de la mesa de suport, mesadeapoyo.com, i especialment es poden consultar en aquesta última pàgina les jornades internacionals que sobre drets humans, jornades internacionals de dones, drets humans i pau en Colòmbia. Bé, passem ara a parlar, això ha donat peu a tindre aquí la sort d'Alba Teresa Higuera. Alba és de la col·lectiva de dones refugiades, exiliades i migrades. És defensora dels drets humans i de les dones, refugiada política, feminista, ambientalista. Buf, és moltes coses que vos posarem en el web, en l'edició, tot el seu currículum. Dir-vos que ha sigut, tingut un reconeixement solidari del 2010 de la Comissió 07 en Albacete, un reconeixement del compromís en la seva defensa dels drets humans. És persona refugiada. Té una parella, un home que també és una persona que defensor dels drets humans,
i bueno, pues, ha tingut una vida dura i, però bueno, aquí la tenim defensant i continuant com a defensora dels drets. Benvinguda. Gracias a ti, a Radio Clara, por esta sensibilidad, por toda la gente que nos escucha, porque es acercarnos también a otras realidades y otros mundos, no solamente por las condiciones socioestructurales de pobreza o desigualdades que se viven, sino, como decías, cuando no somos indiferentes, cuando sentimos el dolor del otro, de la otra, y no nos cruzamos de brazos, sino tenemos que trabajar, tenemos que caminar con la gente y construir para lograr condiciones de vida dignas aquí o en cualquier lugar del mundo. Cuando somos esas activistas sociales, precisamente en algunos países como Colombia u otros que están viendo actualmente, se nos persigue y se nos intenta asesinar, de tal forma que cuando no pueden con nosotras por ser defensoras de derechos humanos, de las mujeres, de los territorios, intentan hacerlos también con nuestros hijos, nuestras hijas o nuestras parejas. Y en ese momento es cuando una toma la decisión, porque somos conscientes que en cualquier momento nos van a asesinar, ya sea una, ya sea la pareja o ya sea los hijos y a las hijas, y se va al exilio. La verdad és que és una situació complexa. Abans David Segarra ens contava l'exemple d'un periodista que està informant de Palestina i que l'han matat a tota la família per obligar-li a no informar, no? I no ha tingut temps ni de plorar a la dona, al fill, ni res, no? Molt complicat. Alba, conta'mos, perquè plantegeu una sèrie d'activitats. N'hi ha el dia d'Esset una jornada al Col·legi Major Rector Peset que se diu Hay futuro, si hay verdad, mujeres, memoria y paz, Colòmbia i Espanya. Conta'mos, perquè tu intervens com una experta, tenim una altra gent d'ahir, conta'mos com està la jornada d'aixa i feu-vos una crida perquè la gent pugui acudir i conèixer la vostra veritat. Sí, este es en el marco de un proyecto que realizamos entre la ONG Atelier, la colectiva de mujeres refugiadas, exiliadas y migradas, y también la Mesa de Apoyo por los Derechos Humanos de las Mujeres y la Paz y Colombia. Un proyecto sobre mujeres, memoria, refugio y paz, a través del informe de la Comisión de la Verdad, que es una de las 34 comisiones de la verdad que han habido en procesos de negociación, tal como El Salvador, Guatemala y otros países, pero en este caso el colombiano. Este es el resultado de un proceso de negociación que se firmó en el 2016 entre una de las guerrillas más antiguas de Colombia, que son las Fuerzas Armadas Revolucionarias, el Ejército Popular y el gobierno colombiano entonces. Esta guerrilla, que había nacido a finales de los años 59... ¿Estas son las FARC? La FARC, cuyo objetivo era precisamente pues buscar condiciones de vida para el pueblo, dentro, jurídicamente reconocido, la autodeterminación de los pueblos y también el derecho de los pueblos a la rebelión cuando sufre injusticias de sus gobernantes. Desde este nacimiento de la FARC como un ejército del pueblo y de organizar y trabajar por los derechos humanos, se creó desde el 59. Sin embargo, visto desde el derecho internacional humanitario, que es lo que regula los conflictos armados internos, se cometen violaciones a la población civil, como estamos viendo hoy en el caso de Palestina. Hay violaciones graves y crímenes de lesa humanidad que a los ojos del mundo deberían dolernos a todas y a todos, y no podríamos ver estos crímenes que están ocurriendo hoy en siglo XXI. Por lo tanto, a partir de este proceso de negociación entre la FARC y el gobierno colombiano, se crearon tres instancias, que las tres instancias el objetivo era facilitar este periodo de transición, como dentro de un conflicto armado, a generar un proceso de paz, que el gobierno actual, que es un gobierno progresista por primera vez en la historia de Colombia, con el presidente Gustavo Petro y la vicepresidencia Francia Márquez, le llaman la paz total, y a partir de ahí han retomado todo el legado. Tres instituciones que se crearon: la Jurisdicción Especial para la Paz, la Unidad de Búsqueda de Personas Dadas Desaparecidas y la Comisión de la Verdad. La Comisión de la Verdad tenía un mandato de 3 años. El año pasado, en junio, se hizo público el informe final de la verdad, que es, se une a otros tantos informes. Este informe, por primera vez en la historia de todas las comisiones de la verdad, hace un hito. ¿Y cuáles han sido los hitos? Uno, que hubo una subcomisión de género, en lo cual hubo una participación directa desde las mujeres
que viven todavía en Colombia, que son de todo el proceso de mujeres y del proceso feminista, pero también las exiliadas que hemos sido víctimas del conflicto armado o de la violencia socioestructural. Es muy importante porque en los procesos de Guatemala, El Salvador y en otros procesos de negociación no hubo esa participación directa de las mujeres a partir de nuestras realidades, tanto en el exilio como en Colombia, y de ahí hacer propuestas directas con el objetivo de incidir en la política pública para ver esas transformaciones que son esenciales, no solo desde la norma y desde lo jurídico, sino especialmente desde nuestra práctica. Entregado ese informe de la comisión y siendo público, ahora viene el legado de la comisión. Y el legado de la comisión implica, uno, que las, en ese entonces las comisionadas y comisionados que estuvieron presentes, 11, y fueron en la elaboración, directamente responsables de la elaboración del documento, desarrollando una metodología que también es interesante a los ojos del mundo, y es que desarrollaron nodos en lo cual en cada país, en diferentes ciudades del mundo, desarrollaron las mismas personas, fuimos entrevistadoras a nuestros compañeros y compañeras, y por eso se obtuvieron más de 30.000 entrevistas, que es muy significativo y muy representativo. Más de 30.000 entrevistas, habéis sí, hecho. Ah, pues. Que es muy significativo y muy representativo de la población de las víctimas en Colombia, que estamos hablando en un proceso de conflicto armado interno y de desplazamiento forzado interno, que esto se diferencia del desplazamiento forzado transnacional o a quienes estamos en el exilio. Claro. Desde ahí se ha tratado de visibilizar todo lo que hemos vivido las víctimas, pero con ese enfoque diferencial desde las mujeres, desde las comunidades étnicas, afro, indígenas, campesinas, desde el movimiento juvenil, desde las diferentes comunidades, etc. Y Alma, esto es lo que en la jornada vais a tratar del informe de la verdad, porque tenéis ahí a Alejandra Emilia Restrepo, tenéis a, estás tú misma, es decir, que es una jornada realmente interesante y además juntando gente que venís de la realidad colombiana con la realidad valenciana también. Exacto. Esta jornada, y en especial la que dicen mañana jueves, que estamos acompañada de la excomisionada Alejandra Miller, ella fue testiga, arte y parte, no solamente en la recopilación de la información, en la investigación, sino también en la elaboración y la escritura del informe final. O sea, es importante porque es una persona que nos lo cuenta de primera mano. Segundo, yo fui una de las entrevistadoras también de la Comisión de la Verdad como exiliada. Durante muchos años he trabajado con las víctimas en el exterior, pero también creando un puente con las víctimas en Colombia. Nosotras como colectiva Mujeres Refugiadas, Exiliadas y Migradas es una organización que constituimos también hace muchos años con el objetivo de seguir acompañándonos entre nosotras, de seguir construyendo y aportando a la sociedad que nos ha acogido, este caso el Estado español u otros países que nos acoge, de seguir trabajando por nuestros derechos, pero de acompañarnos, de sanarnos y de construir con los movimientos feministas en diferentes lugares del mundo esto que es la reivindicación de nuestros derechos. Por eso mañana en el acto además está Charo Altable, que también es de Mujeres de Negro, y está en Yunquiño. ¿Está solo de mañana 16 o 17? Mañana es el viernes 17. Ah, vale, porque digo, es que aborje esa otra actividad, vale. No, es el viernes 17. Muy bien. Después del acto tendremos de 9 de la noche a 9 y media una velatón por la paz en Palestina. Muy bien. Estará afuera del Retor PC, por eso va a ser una jornada muy importante. Muy queremos invitar a toda la gente que nos escucha. Ya no son las fronteras. Ya cuando hablamos de un proceso de paz en Colombia no es algo que se mira desde aquí. Claro. Aquí tuvimos una reunión con las organizaciones que trabajan la memoria, aquí en la Comunidad Valenciana, durante muchos años, y vemos que tenemos encuentro en la construcción de la memoria colectiva y de la memoria histórica, claro, fundamental para que los pueblos no repitamos estos crímenes que son crímenes de lesa humanidad. Y en este compartir, tanto en Valencia que construimos aquí la sensibilidad, pero también el valor de la memoria histórica y la memoria colectiva, es lo que vamos a compartir nuestra experiencia, pero es una construcción de saberes, tanto de la experiencia de aquí como de la experiencia nuestra. Y a partir de ahí aportamos a la construcción de sociedades que son diferentes y que acompañamos a otras que hoy nos dicen los pueblos que no es posible los genocidios, sino que lo que trabajamos es por una paz
en todos los lugares del mundo. Bueno, Alba, estamos fatal de tiempo. Creo que es súper chulo lo que comentas, porque además creo que la organización, la aportación que hacéis las organizaciones de mujeres es un tema de sororidad, de trobarse chuntes y de tener una visión conjunta molt potent. I convidem a tot el món a que el divendres acudisca al rector PC per a conèixer de primera mà. I no sé si teniu Alejandra Millera per així també, no sé si podrien entrevistar-la també en Radio Clara en un altre espai també. Claro, seria muy importante porque es una entrevista, como digo, de alguien y que ahora ocupa también un cargo muy importante en el gobierno colombiano, precisamente por su trabajo y su experiencia. Pues Alba, moltíssimes gràcies per vindre, però sobretot per la gran feina que feu. La teua trajectòria és un exemple de persona lluitadora, de drets humans, de la pau, de les persones, de les dones, i moltes gràcies per vindre. I bueno, pues un altre dia parlarem més d'Atelier, que esperem que puga vindre, perquè estan de viatge les persones d'Atelier i no podien vindre. Exactamente, porque están hoy en otros lugares con otras reuniones y somos un equipo de trabajo. Pero está Atelier y la Mesa de Apoyo por los Derechos Humanos de las Mujeres y la Paz en Colombia. Decir a toda la gente que nos escucha que es muy importante hoy aquí, con estas palabras, no solamente la ternura de ellas, la ternura de los pueblos, que nos encontremos este viernes en el rector PC a las 19 horas, para que hablemos conjuntamente sobre el sentido de la paz, sobre lo que es la verdad en la historia de los pueblos. Y luego que llevemos una velita como un símbolo de luz, que la esperanza es posible, pero solamente con los pasos de todas, que caminamos y que construyamos, que nuestra voz es importante para denunciar, pero para acompañar, y para decir que hoy en día no es posible ningún genocidio ni crímenes de lesa humanidad, porque lo dice la Corte Penal Internacional, pero también lo decimos los pueblos, las mujeres, los niños, la juventud. Queremos otro tipo de sociedades donde se respete la vida. Pues moltes gràcies i fins així. Ja sabeu, dia 17, divendres, a les 7 de la vesprada, al Col·legi Major Rector Peset, en la plaça Fort de Sant Nicolau, i després al carrer. Moltes gràcies. Abraços. Acomiadem així el programa d'este dimecres. Dir-vos que, bueno, dia 22 també estarem. Jo no estaré perquè tinc una cosa, un compromís en Madrid, i aquí l'equip segur que ho fa perfectament. I vos deixem en la píndola pel valencià, que avui tracta un ample ventall de temes, però entre altres un tema que està sent molt d'actualitat, és el control dels mòbils en la infància i altres coses que vos deixem en ell. Endavant i fins dimecres vinent. Salut. Adéu. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià, el programa miscel·lani dins de València clara i transparent. Avui vos parlem a cavall entre les poblacions de Castelló de la Plana, capital de la Plana Alta, Sant Feliu de Llobregat, que és la capital de la comarca del Baix Llobregat, i Lleida, capital de la comarca del Segrià, a les Terres de Ponent. Píndoles pel valencià. I volem començar el programa amb un dels debats que està produint-se darrerament entre els chats, entre els grups de WhatsApp i de Telegram de les famílies d'arreu dels nostres territoris. És el que fa referència a com decidir quan és el moment oportú de donar a les persones adolescents un mòbil, o quan permetre que les persones puguem accedir a l'ús del mòbil en condicions obertes, és a dir, l'ús dels smartphones. Per això hem consultat una de les companyies que ens semblen més properes, que és la companyia Som Connexió, que és una companyia cooperativa de telefonia. Som Connexió, al seu web, somconexió.coop, podem trobar la guia per a famílies cruels i malvades. Diu que arriba esta guia justament per això, per el debat que s'està produint i per ajudar, diguem-ne, a les famílies a encarar este debat, o com acompanyar, diu el subtítol, els fills i filles en la incorporació del telèfon mòbil. Així al web podem trobar això, els diversos comentaris sobre com i quan introduir l'ús del primer mòbil dels fills i filles. Sabem
que educar i créixer en digital és tot un repte i per això la companyia cooperativa Som Connexió ens permet debatre, diguem-ne, argumentàriament, no? amb arguments suficients i necessaris sobre quan hauria de ser aquesta incorporació de les persones adolescents a l'ús del mòbil en plenes condicions. Per això tenim així una presentació a través d'un vídeo a YouTube i també la guia, que ens la podem descarregar en format PDF, i ens apunta alguns dels continguts que trobarem en aquesta guia. Diu que a la guia trobareu informació, bons consells i algunes estratègies, com per exemple iniciar la incorporació a aquesta tecnologia amb un dispositiu familiar d'ús compartit, per exemple, i oferir també una plantilla de pacte d'ús, és a dir, exemple que ens servirà per arribar a acords amb ells i elles i que podeu anar ampliant o restringint segons la maduresa del vostre fill o filla durant el procés d'incorporació del mòbil. És a dir, una situació ideal, d'alguna manera. Bé, tot això són guies, consells, en esta guia per a famílies cruels i malvades sobre com acompanyar els fills i filles en la incorporació del telèfon mòbil. Repetim, a el web de somconexió.com. Índoles pel valencià. Per altra banda, volem també insistir una miqueta més en l'alimentació que hauria de correspondre, que ha de correspondre, diguem-ne, a aquesta època de l'any, que és la tardor. Per això hem fet una visita justament al web visitvalencia.com. La versió en valencià ens ofereix la relació de productes de temporada de València. Cada una de les temporades de l'any, cada un dels mesos de l'any, diguem-ne, quines són les fruites i verdures i plats típics, diguem-ne, més propis de cadascun d'estos mesos, cadascuna d'estes temporades o èpoques de l'any. Si ara ens centrem al novembre, trobarem així una relació ben interessant de quins són els productes de temporada que hauríem de consumir. Diu, el més destacat en l'Horta de València, al novembre, és l'arribada dels cítrics i especialment de les primeres taronges i mandarines tret d'eixida per a la temporada. I ens planteja això, la relació de productes de l'horta que tenim, a cabassos, una varietat fantàstica i espectacular, també els peixos de temporada i els plats típics que podem elaborar a partir d'estos aliments de temporada. Un altre web que hem volgut visitar és el web de la cuina saludable amb la Cesca. I així ens defineix també quins són els millors aliments de la tardor, però a més ens explica per què. És a dir, per què hem de consumir fruites i verdures, aliments de temporada. Doncs diu això, l'estiu s'ha acabat en aquest cas ja, la naturalesa comença a canviar la seva energia i nosaltres hem de preparar-nos per a l'hivern, reforçant el sistema immunitari. I diu, saps quins aliments et calen? Per què es produeixen els canvis en la natura? Passem d'una temporada, d'una època de l'any a una altra, i per tant, què és el que necessitem les persones humanes per a encarar esta nova època de l'any. Diu que tal com he comentat, necessitem reforçar el nostre sistema immune i és curiós d'observar que les fruites i verdures d'ara, de temporada de tardor, són riques en vitamina C i vitamina A, magnesi, calci, zinc i coure. Diu, i comparteixen les propietats antivíriques i estimulants del sistema immunitari. Doncs, esta és la raó per la qual hem de consumir ara, a la tardor, els productes de temporada. Recordeu-ho, això ho tindrem al web cuinasaludable.cat. La cuina saludable amb la Cesca. Índoles pel valencià. I per acabar el programa d'avui, volem comentar-vos una de les interfícies que està ara més de moda, que és el xat GPT. Recordeu, xat GPT, és tal i qual l'hem de pronunciar. On hem acudit? Hem acudit a diversos webs en els quals ens mostren, diguem-ne, quin és el concepte del xat GPT, que signifiquen les sigles, el Generative Pre-Trained Transformer, que en català voldria dir transformador generatiu preentrenat, tal com ens expliquen al web de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Ens expliquen que és una interfície que ha facilitat i simplificat la interacció amb aquesta tecnologia i que ha sigut el gran revulsiu
perquè arribi a tota la població, ja que ofereix un mode de diàleg a través d'un xat per a poder interactuar amb la màquina. I, efectivament, nosaltres el que hem fet ha sigut entrar així al xat, és a dir, el xat GPT té diverses versions, una d'elles és gratuïta, una altra és de pagament. La versió 3.5, que és gratuïta, doncs hem entrat en ella i aleshores hem escrit directament en valencià: bon dia, xat GPT, i a veure què ens respon. I efectivament ens respon en valencià també, perquè el xat està entrenat a respondre en valencià, té un cert nivell de valencià bastant bo, bastant estàndard i molt bo. Bé, doncs ens respon: bon dia, com puc ajudar-te avui? I nosaltres li hem preguntat: què és el xat GPT en 50 paraules? I rapidíssimament ens respon en el seu valencià estàndard que el xat GPT és un model de llenguatge creat per OpenAI basat en GPT 3.5, és la versió gratuïta que dèiem. És capaç de generar respostes coherents i contextualment rellevants en converses textuals. Amb un entrenament massiu, pot comprendre i produir text en diversos contextos, fent-ho útil per a diverses aplicacions de processament de llenguatge natural. Doncs molt bé, ja ho tenim. El xat GPT, també podem interactuar amb ell en valencià. Molt bé, i doncs, fins ací el nostre programa d'avui. Salut i gràcies, xat GPT. I diu: de res, si tens més preguntes o si hi ha alguna altra cosa amb la qual puga ajudar-te, estic ací. Salut. Doncs bé, per a tots vosaltres, amigues i amics del programa, salut i bona setmana. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.